El ple de l'Ajuntament del 29 de febrer ha escollit per majoria de regidors el nou jutge de pau per als propers 4 anys. Es tracta de Jordi Capdevila, que properament substituirà a Darwin Austrich. També s'ha triat a Joan Josep Gil com a substitut. Ocupar un càrrec com a jutge de pau és tot un honor perquè has estat triat per l'Ajuntament de Lloret de Mar i tots els òrgans que aquests representen, donar una justícia al poble de pau i de convivència i, com et dic, representar la meva vila com a lloretenc que soc. Aquests 4 anys era una tasca molt engrescadora i per això ho he fet. L'Ajuntament va fer pública una convocatòria per al càrrec al gener passat. Ser espanyol, major d'edat i no tenir cap incurs en les causes d'incapacitat per a desenvolupar les funcions judicials que estableix l'article 303 de la Llei Orgànica del Poder Judicial són els requisits imprescindibles per a fer-se amb el càrrec. Aquí a Lloret, els jutjats de pau tenen tasques més de registre civil, és a dir, passa per les nostres mans tots aquells papers de matrimoni, cerimònies civils, naixements, defuncions, com et dic, una tasca més civil i no tan penal com s'havia fet altres anys. Capdevila ja va exercir com a jutge suplent del 2000 al 2007, però per motius professionals el professor d'institut va haver de renunciar al càrrec. Ara adquireix aquesta responsabilitat amb la voluntat de treballar per a Lloret de Mar de manera altruista i vocacional.